L'Eva, de Sant Martí Sarroca, ens diu: Hola, Astrid, vaig veure al teu stories d'Instagram que cuinaves els troncs de bròcoli. Em pots explicar com fer-ho? Gràcies. Hola Eva, doncs sí, cuinar el tronc del bròcoli és una molt bona opció perquè així estàs llançant menys menjar, és una bona manera de fer cuina aprofitament, però sobretot per salut també, perquè a la part del tronc és on hi ha més calci que no pas a la part de fora de la flor del bròcoli, que és la de boletes i que normalment ens mengem. Mira, jo et dono dues opcions per cuinar-la. Una, que em penso que és la que vas veure a la meva publicació d'Instagram, és laminar-la, posar-la al forn amb una mica d'oli i espècies i deixar-la a 180 graus entre 12 i 15 minuts fins que estigui tova, i aquesta és un bon acompanyament. Però aquí sota la caixeta d'informació et deixo un enllaç amb una altra recepta que no és tan saludable però que també és molt bona i pots utilitzar-la per aprofitar aquests troncs de bròcoli, que és el següent. Lamines el bròcoli i els arrebosses. Ho pots fer amb farina de tempura o amb una farina sense gluten, com pot ser la de fajol o la farina de cigró. Després ho fregeixes i també tens un aperitiu divertit o un acompanyament que no és massa saludable, però que de tant en tant també està bo. La Laia Maria de Vilafranca ens pregunta: a vegades no tinc temps per berenar i tiraria d'algun batut de proteïna. Em podries recomanar alguna marca que sigui de qualitat? Hola Laia, referent a la teva pregunta, primer de tot hem de diferenciar si el que hem berenar ha de ser abans de la pràctica esportiva o bé després. Si en el cas que sigui abans, hem de buscar que sigui sempre energètic, ja que ens donarà l'energia necessària per realitzar l'activitat esportiva. Què haurem de buscar? Que sigui ric en hidrats de carboni i de molt fàcil digestió. Quines opcions podem prendre ja fetes des de casa? Una opció seria una barreta de cereals, una altra seria una torrada amb una mica de taïn i poma, i per últim un batut de fruita, que pot ser amb una base de qualsevol beguda vegetal i la fruita del temps que més ens agradi. En canvi, si és un batut que ha de servir per després de l'exercici físic, hem de buscar que principalment sigui de recuperació i haurà de contenir aquest hidrat de carboni i proteïna que ens ajudarà a recuperar aquest múscul que hem estat treballant. L'ideal seria que nosaltres mateixos a casa ens féssim aquest batut de recuperació a base de fruita, una mica de beguda vegetal. La proteïna la podríem fer a base d'un iogurt de soja, un iogurt natural d'ovella o de cabra, i després, a més, afegir-li algun fruit sec per per complementar-ho. Si no tenim aquest temps per fer-nos aquest batut perquè ha sigut un dia estressant i ha sigut anar i tornar, podem triar opcions de batuts comercials, com podria ser de la casa Ringana, Victoria Endurance, la gamma de vegan de Nutrisport, entre d'altres. L'Anna, de Santa Margarida i els Monjos, ens demana: m'agradaria fer galetes de quinoa i cúrcuma. Hi ha alguna recepta fàcil? Hola Anna, doncs les galetes de quinoa són una molt bona opció per aquell dia que ens ve de gust un caprici i no volem consumir un processat i tampoc volem consumir gluten. La recepta no és difícil, és una mica laboriosa, però vaja, com totes les galetes. Et deixo l'enllaç aquí sota en el caixet d'informació d'aquest vídeo de YouTube. Respecte a la cúrcuma, veuràs que la recepta que t'he deixat no porta cúrcuma. I és que no penso que sigui la millor recepta per afegir-hi aquest aliment tan terapèutic que és la cúrcuma, doncs perquè el fornat que necessita les galetes és molt llarg i destruiria gran part de les propietats terapèutiques que té aquest aliment. Així que el que et recomano és que per un cantó et facis les galetes de quinoa i per l'altre consumeixis cúrcuma, ja sigui afegit a les teves infusions, als teus tés o bé a les cremes de verdures o altres maneres que puguis tenir de menjar cúrcuma. Però si no l'escalfes massa, és millor que la mengis crua perquè així tindrà més propietats beneficioses pel teu cos. La Maria de Barcelona ens pregunta: estic molt confusa amb els greixos. Si vols aprimar-te, són recomanables o no? Quants cops per setmana podem menjar aliments amb més greix? Hola Maria, referent a la teva pregunta, has de tenir en compte que de greixos n'hi ha de molts tipus i que no tots fan la mateixa funció dintre el nostre cos. Molts d'ells són reserva energètica, precursors d'hormones i vitamines i ajuden a controlar la temperatura del nostre cos. Llavors, si vols aprimar-te, et diria que sí, n'has de prendre, però n'has de prendre dels bons: oli d'oliva, fruits secs, peix blau, coco, alvocat.
Llavors hauries de disminuir o evitar els trans, que estan en bulleria i productes elaborats. També disminuir el que són embotits, carn vermella i els làctics. Podeu fer les vostres preguntes amb el hashtag VitamRespon i farem una cistella de preguntes que un cop al mes us respondrem a través d'un vídeo amb tots els professionals de Vitam Pleni.